arte es una manera de expresarnos artísticamente. También se ayuda a cooperar y ayudarnos con un equipo. Y si el FMM Equip surge mejor como si estiguem sols. También nos hace sentir que ningú es superior o inferior. Per mi, Muse es un treball cooperatiu que em fa que em relacioni més amb els meus amics i amigues i també és una oportunitat per expressar-me i les meves emocions i els meus sentiments. Els alumnes amb el Muse se senten lliures, poden expressar tots els sentiments, emocions que tenen ell dintre. El Muse també és una gran font de riquesa personal, de riquesa humana, et fa créixer en tots els àmbits de la vida. Gràcies al Muse, al diàleg que es fomenta, a la reflexió en totes les sessions i amb els grans artistes que ells col·laboren, doncs és una activitat que als nens i nenes els encanta fer.